anem a seguir amb el programa. Aquesta tarda, com amb altres, és costum cada any quan fem l'assemblea, que convidem un ponent a fer una conferència d'alçada. I avui tenim un conferenciant d'alçada, no només d'alçada, sinó d'alçada professional molt destacable. Francesc José María és advocat, és vicepresident de la Comissió de Garantia i Avaluació, expert en bioètica. Ell té una dilatada, carrera professional, havia ocupat diversos càrrecs en l'àmbit de la sanitat de Catalunya, ha estat director gerent de l'Institut Català de la Salut, va ser secretari general del Consorci Hospitalari de Catalunya, també ha estat membre del Comitè de Bioètica de Catalunya i en l'actualitat és membre de diversos comitès d'ètica assistencial, del Consorci Sanitari Integral, del Consorci Parc de Salut de Barcelona, del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya, etc. És soci fundador del despatx d'advocats FJM Advocats. Això té més de 40 anys de trajectòria professional, un despatx dedicat essencialment a l'àmbit de la sanitat. També ha impartit activitat docent a les universitats de Barcelona, l'Autònoma de Barcelona, la Ramon Llull, la Universitat de Vic i el Col·legi d'Advocacia de Barcelona, on sempre ha tingut en la Comissió de Salut una activitat bastant destacada. I, en fi, no és estrany que hagi rebut diversos premis i distincions i, per exemple, aquest any 2024, l'any passat, la medalla Josep Trueta al mèrit sanitari atorgat pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Bé, sense més presentacions, sense més dilacions, té la paraula per parlar-nos, de l'eutanàsia, desplegament de la LORE i problemes interpretatius. Quan acabi mirarem de tenir un temps per fer les preguntes que col·loqui, que cregueu oportú i, en fi, tens la paraula. Moltes gràcies, Ramon. Com veieu, és una presentació que es fa des del carinyo i agraeixo molt a l'Associació Dret a Morir Dignament que m'hagi donat l'oportunitat de compartir aquest espai, aquesta estona amb tots vosaltres. Permeteu que us tutegi perquè també les canes també pinten per aquí i veig que aquí també hi ha molta cana. Som de la mateixa generació. Jo havia preparat una ponència que serà una mica... La trastocaré una mica perquè em dedicaré més a la part final de la intervenció que tenia prevista, que és el tema d'actualitat que a tots ens preocupa i ens ocupa, que és el tema del judici que va haver-hi ahir per aquesta noia de 23 anys que tenia autoritzada l'eutanàsia i que per via de recurs està paralitzat des del 2 d'agost. Per tant, intentaré passar el que volia dir més ràpidament, perquè també m'han dit que tenim una limitació de temps i intentaré també ser complidor amb el temps que se m'ha atorgat. I, com els deia, aquest era l'índex i, per tant, serà en el punt 5è on dedicarem més estona. Les xifres, 4 dades perquè tinguin una idea de com ha evolucionat la realització de la prestació d'ajuda a morir a casa nostra. Només tenim xifres 21-23 perquè les del 24 encara no està tancada la memòria i tenim un acord que fins que no està tancada i aprovada per la comissió no es poden donar ni avançar dades del 24 en aquest any. Per tant, són dades 21-23 que, com veuen, acumuladament s'han sol·licitat 465 eutanàsies i se n'han realitzat 214, amb les dues modalitats que aquí indiquem, 209 per la via del que en diem eutanàsia pròpiament dita, que és l'aplicació per part d'un professional sanitari del fàrmac que condueix a la mort, i només 5 amb la modalitat d'autoadministració. Per tant,
Hi ha aquí una preferència important per part dels sol·licitants de que sigui un tercer qui li practiqui l'eutanàsia. La mitjana d'edat, ja veuen, 75,35 anys, sí, 75,35 anys, i les dones una mica més alta, la mitjana d'edat, que en els homes. Aquí tenen per regions sanitàries que el que val destacar és que aquests percentatges són per 100.000 habitants i Barcelona ciutat, i això és el que fa que siguin homogenis aquestes dades, que Barcelona ciutat destaca amb 4,07 sol·licituds per 100.000 habitants. Per tant, és una dada que no aporta massa, però que sí que demostra que hi ha un entorn concret, possiblement on hi ha més accessibilitat o més facilitat d'accés a la prestació, on hi ha una major sensibilitat per part dels equips sanitaris respecte a la prestació, que pot això facilitar d'alguna manera que es tramitin més sol·licituds que en altres àmbits. Lleida era una circumscripció que ens preocupava molt. La Glòria se'n recordarà que ho discutíem, què passa en Lleida al començament, que no hi ha cap sol·licitud i no vam acabar d'esbrinar realment quina era la raó de fons. En quant a l'àmbit assistencial, d'on ve el professional que ha rebut la primera sol·licitud i que ha tramitat i que ha exercit com a metge responsable, veuen que atenció primària guanya per golejada. I després també els metges d'atenció primària han sigut els que més han exercit com a metges responsables i també dels que més han exercit com a metges consultors. Això que indica que hi ha una confiança de la població amb el seu metge de capçalera, amb el seu metge d'atenció primària, i és a ell a qui s'adreça per demanar tramitar la sol·licitud de la prestació. Les malalties, com veuen, tant en sol·licitud com en sol·licituds són les oncològiques les que van al davant del rànquing, si podem dir-ho d'alguna manera, però en canvi a nivell de realització són les neurològiques les que han tingut un més alt nombre de prestacions realitzades. Al principi també eren les neurològiques les que tenien més sol·licituds i això amb el temps s'ha anat canviant i s'ha anat invertint i tenim ja en el número 1 del rànquing a les oncològiques que això va acord amb el que està passant a altres països europeus. I finalment, una cosa que ens preocupa molt i que li donem moltes voltes a veure com ho podem solucionar són les morts prematures, els èxitus prematurs de la gent que ha sol·licitat la prestació i que no arriba en el tràmit, que ja saben tots vostès, és un tràmit llarg, burocràtic, feixuc, que no se li veu mai al final, perquè des que decideixes sol·licitar, que no sempre coincideix amb la data que ja has decidit prèviament que voldries que et practiquessin l'eutanàsia, des que comences, des que inicies el procediment amb la teva sol·licitud, passen, si tot va bé, si no hi ha cap entrebanc, si no hi ha cap metge que s'hagi anat de vacances o a un congrés a Màlaga, si no hi ha cap petició d'informació addicional, etc., tot plegat són uns 44-45 dies el que triga la prestació. I això per nosaltres ens pot semblar un temps relativament curt, però per qui ja ha donat el pas no li veu mai el final, no veu mai quan arribarà el moment. De fet, jo recordo que en les primeres segones sol·licituds que rebíem al principi, una queixa recurrent que havia era la del temps. Quan acabarem? Quan això es podrà dur a terme? I clar, una causa que hi hagi tants èxitus prematurs pot ser que es demana massa tard la prestació, que ja s'està en una situació de quasi terminalitat en la malaltia i això fa que no es pugui arribar i es tinguin que prendre altres mesures, una sedació terminal, etc., perquè
ja no dona temps a complimentar tot el tràmit. De fet, a mi m'ha passat ara, com a membre d'una dupla, que em va arribar per informar la sol·licitud i per verificar el compliment dels requisits, i el dia següent em van informar de l'oficina que ja no calia perquè ja havia traspassat el sol·licitant. Per tant, és un problema important aquest, important pels percentatges. Veixin que el 2022 va ser un 31% i el 2023 un 20 i pico per cent. Per tant, una tercera part o més d'una tercera part de la gent que ho demana no arriba al final del procediment. Les reflexions de la CAC, que hem fet moltes, fixin nosaltres, la llei té moltes llacunes i ens hem dedicat molt de temps i molts esforços, i la Glòria ho sap perquè va participar en moltes d'aquestes reunions, a fer aclariments, a posicionar-nos que en aquells aspectes que la llei no ho deixava clar, no ho solucionava, ho deixava obert a la interpretació, doncs nosaltres ens hem abocat fent grups de treball, estudiant-ho i aprovant documents. En el plenari tenim tota una colla de documents que estan penjats a la nostra pàgina web. Si vostès entren a Canal Salut Eutanàsia i demanen Comissió de Garantia i Avaluació, parers i posicionaments, i ahir trobaran tota la documentació que han fet amb la intenció d'aclarir alguns aspectes i, en algun cas, de contradir determinades interpretacions que inclús han sorgit del Tribunal Constitucional. I això en parlarem d'aquí una estona. Una de les primeres coses que hem dissentit de la normativa és de qui pot ser objector de consciència. Nosaltres vam acordar que des del nostre punt de vista l'objecció de consciència només la podien realitzar aquells professionals directament implicats en la realització de la prestació. I això vol dir el metge responsable i la infermera que el dia que correspon posa la via i ajuden el metge a que tiri endavant l'eutanàsia. I ningú més. Aquesta interpretació restrictiva no estava, per exemple, en el decret que es va regular la nostra creació i que també regulava el registre d'objectors i permetia que més professionals, farmacèutics, psicòlegs clínics, etc., es poguessin declarar objectors. Nosaltres considerem que ni tan sols el metge consultor pot declarar-se objector perquè se li està demanant una opinió clínica de si es compleixen o no determinats requisits, però no participa directament en la realització de la prestació. Aquí vam ser innovadors i després en el Ministeri, que hi ha un grup de treball que va elaborant el manual de bones pràctiques, ha acollit aquesta interpretació més restrictiva de quin podia ser l'univers de professionals sanitaris que podien objectar. La vinculació del metge consultor, aquest és una altra cosa que portava al començament, ara ja s'ha quedat més clar qui podia ser metge consultor, i molts havien interpretat que tenien que ser especialistes en la matèria. La llei no diu això. La llei diu que han de ser coneixedors de les patologies que afecten en el pacient, en la persona que ha sol·licitat la prestació d'ajuda a morir. Això no vol dir que sigui un especialista, ha de ser coneixedor d'aquelles patologies i pot ser perfectament un metge de família amb determinades patologies. Evidentment, si el metge a qui li demana que faci la funció deontològicament considera que no és prou coneixedor d'aquelles patologies, el que haurà de fer és abstenir-se, no objectar, abstenir-se perquè, escolta'm, no compleixo el requisit. I una cosa que se li negava al començament als metges consultors és que no podien ser metges consultors aquells que haguessin tingut un coneixement previ de la persona. Ens vam dir que no, que això era un valor afegit. L'única prohibició que diu la llei és que no pot pertànyer al mateix equip professional que el metge responsable. Però si aquell metge consultor fa un temps, o en paral·lel en el metge responsable ha tingut coneixement d'aquella patologia, de les circumstàncies d'aquell malalt, això és un valor que afegeix a la seva tasca avaluadora i, per tant, nosaltres ens vam pronunciar en aquest sentit. La valoració de la capacitat, que és un altre tema que després va molt lligat amb el que parlem després dels trastorns mentals. La llei parla de capacitat de fet.
I la capacitat, de fet, i no té a veure amb la capacitat jurídica. Per tant, una persona que abans dèiem incapaços, que ara ja no són incapaços i que ara són persones que necessiten suport per a l'exercici de la seva capacitat jurídica, doncs pot tenir perfectament, tingui una demència, tingui un trastorn mental, tingui una discapacitat intel·lectual, pot tenir perfectament capacitat de fet per prendre aquella decisió en aquell moment concret. Això és una de les coses que veurem en el cas de la Noèlia, que argumenten un dels arguments dels advocats cristians, cristians perquè s'ho diuen ells mateixos, argumenta que té un trastorn psiquiàtric de base, i doncs el té, però això no la incapacita. Hi ha hagut en aquest cas el metge consultor, el metge responsable, el metge consultor, el metge de la dupla, el plenari, perquè com era un tema delicat i complex, es va elevar el plenari de forma absolutament excepcional perquè no havia cap reclamació, perquè tothom hi estava d'acord, i en el plenari hi ha 6 metges titulars, 2 d'ells psiquiatres, i els 19 membres del plenari ho vam aprovar per unanimitat. Per tant, aquella persona sí que té aquell trastorn i el té diagnosticat, però això no la incapacita per poder prendre autònomament i lliurement una decisió d'aquesta transcendència. Bé, nosaltres vam insistir en aquest tema i vam donar alguns instruments en el nostre document per fer aquesta avaluació, que no necessàriament una avaluació de la capacitat, no necessàriament ha de ser una avaluació psiquiàtrica. Hi ha metges, experts, no psiquiatres, que saben valorar, hi ha escales, hi ha instruments, que no m'allargaré, per poder fer aquesta valoració. Lo dels terminis m'ho passo perquè és molt d'això. La figura del referent. Nosaltres a Catalunya vam instituir una figura que és la del referent en els diferents àmbits de l'Institut Català de la Salut i en algun dels territoris on hi ha entitats concertades, amb el Servei Català de la Salut. I és una figura que s'ha demostrat cabdal. És qui coneix el sistema, qui coneix els procediments, qui coneix la llei, que pot orientar en el metge responsable i en el metge consultor per aquest laberint en el que es troben, que moltes vegades es trobaran una vegada en la seva vida, perquè ningú més els hi tornarà a demanar que facin aquesta prestació i necessiten aquest recolzament, inclús per poder-se manegar amb la pàgina, amb el portal que tenim, que informàticament és duro. Allò hem de veure moltes vegades que ens ho simplifiquin perquè a nosaltres que l'utilitzem dia a dia ens costa utilitzar-lo, no diguem a una persona que ha d'anar penjant coses i que no ha tingut i no tindrà mai més cap contacte amb això. Per tant, aquesta figura és cabdal, assessora, també pot assessorar a la persona que sol·licita l'eutanàsia, és les menys de les vegades que això ocorre, però sí pot assessorar en els equips i concretament en el metge responsable i en el metge consultor. I això ens ha servit de molt. Hi ha altres comunitats que també ho tenen, però no són el substitut del metge responsable. Són un acompanyament. El metge responsable és el que, com el seu propi nom indica, és el responsable de fer la tramitació, de fer el procés deliberatiu amb la persona sol·licitant, de comprovar que es compleixen els requisits clínics que estableix la LORE, que ja saben que són bastant exigents, aquests requisits, tant de la malaltia greu i irreversible com del patiment greu, crònic i impossibilitant, s'han de valorar moltes coses. I el que fa no és una substitució de, sinó un acompanyament a. I en aquest sentit i se'ls està formant i constantment hi ha tallers amb ells perquè vagin coneguent la llei, vagin compartint experiències per veure com millorem l'accessibilitat a la prestació. El DVA, que vostès són els grans especialistes, DMD és el gran especialista amb el DVA. Quan em venen a preguntar, dic, aneu a la pàgina web de DMD i us el baixeu i ja ho tindreu tot, la mar de detallat i la mar de ben explicat, perquè clar,
El DVA entra en funcionament, com vostès saben, quan ja no s'ha perdut la capacitat per decidir de si mateixa. L'eutanàsia és una prestació que té una característica molt important. No es pot prescriure, s'ha de sol·licitar. Una sedació terminal, el metge en un determinat i davant d'uns determinats símptomes refractaris del pacient pot decidir fer una sedació terminal o pot decidir adequar l'esforç terapèutic, però una PRAM, que li diem PRAM com a acrònim de prestació d'ajuda a morir, una PRAM només la pot demanar qui ha de ser el subjecte passiu en aquest cas de la PRAM i qui ha de rebre la prestació. Clar, quan no tens ja la capacitat per decidir per tu mateix perquè l'has perdut, pel motiu que sigui, aleshores el primer que s'ha de fer és averiguar si hi ha un document de voluntats anticipades. Si no hi ha, doncs mala suerte. No hem sigut prou previsors en la nostra vida i igual que no hem fet testament, igual que no hem fet un poder preventiu perquè algú en gestioni el nostre patrimoni quan ja estiguem espaiar que pecar, no hem tingut la previsió de fer un DVA i això ens inhabilita com a possibles subjectes tributaris de rebre aquesta prestació. I ara ja cada cop s'és més exigent en la claredat que ha de tenir la petició d'eutanàsia. Va haver-hi una època, al començament, on nosaltres pensàvem que, com no era legal, molta gent, hi havia inclús notaris que es negaven a fer una sol·licitud explícita i això van fer l'esforç interpretatiu i de si realment d'allí es desprenia una voluntat de rebre la prestació d'ajuda a morir, encara que no s'esmentés directament o no es demanés clara i directament vull una mort ràpida, indolora, etc. Aquestes fórmules que també s'han utilitzat. Però aquest esforç era per a la gent que era incapaç abans de que es publiqués la LORE i de que tingués temps de poder fer el seu DVA o de modificar el seu document de voluntats anticipades ja amb la sol·licitud explícita d'allò que no es podia sol·licitar perquè era un delicte, amb una pena atenuada i tal. Hi havia alguns d'aquests cristians que deien que teníem un codi penal molt compassiu perquè atenuava la pena amb els que practicaven l'eutanàsia. Això nosaltres hem partit d'una anàlisi, diguem-ne, molt obert, amb ganes d'interpretar les voluntats expressades en aquestes circumstàncies, però cada cop més, o ho diu clarament el document de voluntats anticipades, o no hi ha res a fer, perquè també com a comissió podem arribar a interpretar fins on podem arribar a interpretar. Som executors d'una llei que tampoc ens agradi massa per molts aspectes. Jo, abans que se publiqués la llei, vaig escriure un article a La Vanguardia que deia que no podia ser que l'eutanàsia es convertís en una carrera d'obstacles, com finalment va ser. I vaig ser el primer sorprès quan el departament em va cridar per estar a la comissió, perquè dic, jo estic en contra d'aquesta llei com ha quedat, però aquí estem. I el paper del representant. El paper del representant és cabdal, però té un paper diferent en el cas de la capacitat de substituir la voluntat quan estem davant d'una malaltia. Quin tractament li donarem, quin tractament no li donarem, que aquí sí que el representant realment substitueix la voluntat. En el cas de l'eutanàsia no, perquè ha de ser directament el propi sol·licitant, en aquest cas a través d'un DVA, i per tant la funció del representant queda més restringida. Pot orientar, pot explicar en el metge responsable quins eren els valors i les creences que tenia aquella persona quan encara regia i es governava per si mateixa, però no poden substituir en cap cas la voluntat de l'atorgant del DVA, i sí que després té tasques complementàries, el poder ajudar a decidir el quan, el com, qui estarà present, però que són coses que normalment ja es tenen que consensuar amb tot l'entorn afectiu i familiar de la persona.
Problemes amb persones amb problemes de salut mental, que ara veurem que és un dels atzucacs en el que ens va posar la sentència primera del Tribunal Constitucional. Nosaltres vam creure, i abans que els pronunciés el Tribunal Constitucional, vam treure un document del qual jo particularment estic molt orgullós per el seu contingut, no? On dèiem i ens pronunciàvem que les malalties psiquiàtriques poden ser la base del patiment aquest crònic i impossibilitant, greu, que estableix i que diu la llei. Hi ha 3 supòsits, com els poso aquí, quan coexisteix la malaltia psiquiàtrica amb altres malalties que també produeixen aquest patiment, doncs no hi ha cap problema perquè hi ha una concurrència aquí amb altres malalties que alguns diuen somàtiques, erròniament, perquè al final tot és soma. Aquella diferenciació que fa el Tribunal Constitucional entre el soma i la psique, doncs això està superat per la psiquiatria moderna des de fa molts anys. I per tant nosaltres vam pronunciar-nos en aquell moment en què els trastorns mentals poden ser generadors d'aquest patiment i per tant no es pot negar d'entrada el dret a sol·licitar. Una altra cosa és el dret a accedir. Són 2 moments diferents. A ningú se li pot negar el dret a sol·licitar. Jo puc sortir d'aquí, omplo els papers, sol·licito i passat demà m'ho denegaran perquè vostè no pateix res, no? Bueno, pateixo quan estic davant de vostès si sóc capaç de transmetre el que els vull transmetre i en el temps que m'han assignat. Però bueno, ens vam pronunciar i després ens hem tornat a pronunciar. Després de la sentència del Tribunal Constitucional vam fer una addenda en aquest document criticant precisament el posicionament que ara veurem del Tribunal Constitucional. I tenim un munt de reflexions pendents i de grups de treball pendents. Un d'ells, que ara traurem el document ara, és el dels tercers legitimats, que parlarem a continuació, que també ens ha costat bastant perquè hi ha moltes consideracions de tipus jurídic, més enllà de l'ètica i d'altres consideracions que en el nostre ordenament ens frenen una mica. La doctrina del Tribunal Constitucional, el primer és celebrar que va declarar la constitucionalitat de la llei. Ara estaríem tots en un valle de làgrimes, no?, si el Constitucional hagués dit no, la llei aquesta és inconstitucional. No sé què ens hagués passat a tots plegats, no? Però va declarar que era constitucional, que existia un dret a l'autodeterminació per decidir el moment de la pròpia mort i de la manera que un volia morir. Això també segueix, ja no m'allargaré aquí, que ho tenia previst, el Tribunal Constitucional alemany, que té molt predicament en el constitucionalisme europeu, ja va treure aquesta sentència on ja deia que com una expressió de l'autonomia personal estava el dret a la mort autodeterminada com a concepte. I sota l'estela d'aquesta doctrina del constitucional alemany també ha influït molt en el constitucional espanyol, que moltes vegades s'emmiralla. I què diu? Contràriament al que deia Vox, perquè el primer recurs és el de Vox, diu el dret a la vida no és un valor absolut. Per què? Perquè s'ha de posar en relació amb altres principis i amb altres drets constitucionals que sí que també hi juguen. Hi juguen el principi de llibertat, de dignitat, de lliure desenvolupament de la persona i també altres drets, fonamentalment el de la integritat física i moral. Per tant, no pots mirar el dret a la vida com un dret fonamental aïllat de tota la resta dels drets fonamentals que estan configurats a la nostra Constitució, sinó que s'ha de mirar i buscar l'equilibri entre tots aquests diferents drets, tots ells igual de fonamentals, perquè tots ells estan en el mateix capítol de la Constitució. També diu que el dret aquest que s'ha de reconèixer, aquest dret a autodeterminar-se sobre la pròpia mort, diu, inclou el dret a demanar assistència. No és el dret a llançar-te a les vies del tren, que és una manera d'autodeterminar-te. És el dret a que
et donin l'assistència. Hi ha una obligació reforçada de l'Estat d'habilitar aquesta, de posar les vies necessàries perquè es pugui exercir aquest dret. I l'Estat ja ho va fer, la LORE és l'expressió d'aquestes vies i després el reconeixement com una prestació del Sistema Nacional de Salut, etcètera. No m'extendré per aquí. I un tema que m'agrada sempre assenyalar-lo, que és el tema de les cures pal·liatives. Mirin, el tema de les cures pal·liatives, el Comitè de Bioètica d'Espanya, l'anterior, no aquest, l'anterior, que tenia un esbiaix ideològic bastant senyalat cap al conservadorisme, era el mateix col·lectiu que l'any 2005 es va encarregar el doctor Montes de l'Hospital de Leganés. No les mateixes persones, però sí el mateix espectre ideològic. Van fer un informe dient que no, que l'eutanàsia no, que l'alternativa a l'eutanàsia eren una bona atenció sociosanitària, d'acord, ha d'haver-hi una bona atenció sociosanitària, ha d'haver-hi una possibilitat d'accés a unes cures pal·liatives de qualitat, tots d'acord, i arribat al cas, aplicar la sedació terminal, que va ser el que va fer, que era el que feia el doctor Montes a Leganés, sedacions terminals, i per això el van crucificar, dient que allò eren eutanàsies i a por ell, des de la Conselleria, el Col·legi de Metges de Madrid, i va tenir que deixar l'exercici professional. Doncs bé, ja ho coneixen vostès millor que jo, vull dir que no estic parlant aquí, quasi és ofensiu que els hi parli de Luis. Bé, ha dit una cosa molt important el Tribunal Constitucional, que les cures pal·liatives integrals i eutanàsia tenen una relació que no és de subsidiarietat, sinó de complementarietat, que per tant ha d'existir una cosa i no contradiu a que existeixi l'altra cosa, perquè a més no sempre les peticions d'eutanàsia sorgeixen en un entorn de cures pal·liatives i per tant són dues vies diferents i el ciutadà pot escollir el que vulgui. M'ofereixen cures pal·liatives, vaig a cures pal·liatives, rebutjo les cures pal·liatives i vull l'eutanàsia. Si compleixo amb els requisits se m'ha de donar aquesta prestació. Per tant, tenim que la llei ha configurat aquest dret públic subjectiu, que és de naturalesa prestacional i que podem reclamar a les administracions públiques tots els ciutadans, i per això s'ha inclòs en la cartera de serveis del Sistema Nacional de Salut i per això és una prestació finançada amb els fons públics. I nosaltres, la comissió, som un òrgan administratiu mal que no es pese. Ens ha costat molt arribar a assimilar aquest concepte, però som un òrgan administratiu. Procediments sui generis, tot el que vulguin, però som un òrgan col·legiat que quan prenem resolucions són resolucions administratives, que aquest és una de les grans crítiques a la llei. Han convertit en la llei un acte que havia de ser eminentment clínic en un acte administratiu. I com és un acte administratiu és recurrible, com veurem ara, i és el que ens ha passat. El trastorn mental a la sentència, amb 10 línies, una sentència de 186 pàgines, amb 10-12 línies es ventila el tema del trastorn mental. Aquí no es pot accedir a la interpretació literal del que diu aquest paràgraf de la sentència, per molts i per moltes comissions, és que no es pot accedir. Si tens un diagnòstic de trastorn mental, oblida-te'n, contràriament al que opinem aquí a Catalunya. I ho argumenta aquesta interpretació amb 2 línies que hi ha en el preàmbul de la llei. Saben que els preàmbuls no tenen valor normatiu, són algo que serveix per interpretar. Aquí en el preàmbul de l'Estatut vam dir que érem una nació i ja veiem com estem. Doncs vinga, en aquestes 2 línies que els he posat aquí en cursiva, diuen la situació física. Però nosaltres, com els deia, hem criticat aquest plantejament, no creiem en aquesta dualitat de cos i ànima, o cos i ment. Al final, les malalties mentals tenen una base orgànica en el cervell, per tant, tot al final són malalties somàtiques i això ho hem posat amb aquesta addenda que els dic que hem introduït.
El de les funcions, això m'ho saltaré perquè si no no arribarem al que a vostès més els interessen, però el que sí que una de les coses que ens va fer molt mal aquesta sentència, tots havíem interpretat que quan s'acabava el procediment, o sigui, vostès pensin, hi ha 3 fases, no? Primer el metge responsable, el metge consultor, la dupla de la comissió, si tots estan d'acord, allò ja es porta a realitzar, però si en una d'aquestes 3 fases algú denega o fa un informe desfavorable, el sol·licitant pot recórrer i aquest recurs ve a la comissió, que és la que resol. Sempre havíem interpretat nosaltres i a tota Espanya, totes les comissions, que un cop resol favorablement la reclamació, això ja anava a la realització. I el Tribunal Constitucional ens diu que no. I fa una interpretació del verb facilitar diferent. Facilitar no vol dir realitzar i dona diverses raons. La primera raó que dona, que és on ens han ficat els advocats cristians ara, és no comprometre la possibilitat d'impugnació per part de tercers legitimats. I aquí tenim el gran debat, qui és un tercer legitimat per impugnar una resolució nostra que avala un dret fonamental com és el dret a accedir a l'eutanàsia. I el significat del verb facilitar, que fa qüestions gramaticals i tal, i diu perquè s'han de complir les garanties de la llei. Perquè si el que ha fet un informe desfavorable és el metge responsable i ho ha fet en el termini de 10 dies que la llei li dona per informar, no s'ha seguit el procés, no ha hagut la deliberació, no ha hagut la segona sol·licitud, no ha hagut el consentiment. Per tot això, pel Tribunal Constitucional són garanties, però nosaltres, escolti'm, la major garantia del consentiment de la persona és que ha posat la reclamació. Quan està reclamant, quan està esforçant-se amb la seva situació, que sol ser bastant fotuda, com vostès poden comprendre, a fer aquest pas, ja està manifestant el seu consentiment favorable a això. Però ens han posat aquí i ara tenim volver a empezar, com la pel·lícula del Garci, doncs vinga, hem de tornar a començar. I hem inventat, i també hem fet un document, aquest no l'han publicat, hem inventat o hem establert mecanismes per alleugerar la càrrega que suposa el tornar a començar. Per exemple, si el que ho ha denegat és el metge consultor, si va al metge de la dupla i visita, perquè el metge consultor sempre té que visitar a la persona sol·licitant, i aquest metge de la dupla, per fer el seu informe, visita a la persona sol·licitant, ja ens serveix aquesta visita i aquest informe favorable d'aquest metge que és de la comissió. En aquell moment s'ha d'abstenir en les deliberacions que tenim i s'ha d'abstenir de votar, si arriba el cas, però ja ens serveix, ja no tenim que tornar a començar una altra vegada perquè ja hem cobert aquesta fase. El del metge responsable és més difícil solució, però intentem remar a favor d'això. I ara anem a lo que nos atañe, al judici d'ahir, que què ha passat amb el judici d'ahir? S'ha interposat un recurs, allò que hem dit que el Tribunal Constitucional va deixar la porta oberta, s'ha de donar l'oportunitat als tercers legitimats, no diu quines són les fonts de legitimació d'aquests tercers, ho deixa al libre albedrío dels jutges que hauran d'entendre d'aquests casos i d'aquests recursos, i en aquest cas, en els 2 casos que tenim en aquests moments, en el d'ahir, que és aquesta noia de 23 anys, paraplègica, etc. I amb un home de 50 i pico d'anys que també se li va suspendre, que també en el mes d'agost de l'any passat tenien que haver realitzat la prestació i que em sembla que va sortir ahir en el Telenotícies vespre. Els pares, els respectius pares, han impugnat. És curiós perquè en el cas de l'home de 54 anys, i crec no vulnerar el meu deure de confidencialitat, viuen al mateix edifici el pare i el fill en pisos diferents i no es parlen.
I en el cas de la noia de la Noèlia, des dels 13 fins als 18 anys, se li va retirar la custòdia als pares i se'n va encarregar la Generalitat de Catalunya. Per tant, el vincle familiar, que és on es basa el Ministeri Fiscal, en ambdós casos, fonamenta el seu plantejament en l'existència de la relació familiar. Bé, entenem des de la comissió que no només acreditant una relació familiar, perquè després hauríem de veure en quin grau. La cunyada d'Extremadura amb la que no em parlo quan vaig de vacances al poble perquè no ens suportem, aquella, per fotre'm no la vida, la mort, em pot impugnar porque quiero mucho a mi cunyà. Això s'haurà de determinar. De moment, tot el debat que estem tenint està girant entorn a aquest aspecte, l'aspecte de qui està legitimat i qui té el que en dret administratiu es diu un interès legítim per poder fonamentar una impugnació. Des de la comissió creiem que ningú, que estem parlant d'un dret fonamental, personalíssim, que si aquesta persona ha complert tots els requisits, en tot cas, si hi ha hagut problemes de procediment, acceptaríem que el Ministeri Fiscal pogués intervenir perquè no s'han complert amb les garanties i tal. Però en qüestionar, quan hem vist, en el cas de la Noèlia ja els he explicat, la quantitat de gent que ha dit que aquesta persona era capaç per prendre la seva decisió. I en canvi, la jutgessa no ha volgut entrar en el tema del tercer legitimat i diu ja entraré en la sentència. Per això ja es va fer el judici sobre la legitimació i sobre el fons. I van tenir que anar allí tots els metges que han intervingut en el procés a declarar. Clar, qui pot qüestionar la capacitat d'aquesta persona quan hi ha hagut tants metges, com els he explicat abans, que han dit i han informat i s'han pronunciat en què té plena capacitat per prendre aquesta decisió, malgrat el trastorn psiquiàtric, el trastorn mental de base que té. Però, com diuen amb la nostra administració de justícia, cosas veredes, amigo Sancho, i estem perplexos. Jo no soc massa optimista amb la sentència que pugui sortir, perquè hi ha aquesta jutgessa del 12, a diferència de la del 5, que va dir el pare no està legitimat i ara el que tenim és un recurs, el que tenen és un recurs en el Tribunal Superior de Justícia perquè decideixi sobre aquesta qüestió. Aquesta ja va ser la que d'entrada va aplicar les mesures cautelars, ja tenia una certa proclivitat, diguem-ne, contrària a la pràctica de l'eutanàsia. Hi ha aquelles mesures cautelars, es van suspendre, etc. I després només ens ha faltat que el Ministeri Fiscal sigui de la mateixa corda i aleshores se junta el hambre con las ganas de comer i vinga, i estem com estem. I és preocupant perquè pot sentar un precedent molt dolent, pot enviar normes. Aleshores fem el que estan intentant fer ara a Itàlia amb aquest projecte de llei que ha presentat una diputada, que accedir a l'eutanàsia és una resolució judicial al final. Intervenen uns metges, però ha de ser un jutge el que ho dictamini. Aquí anem bé com va la justícia en aquest país, perquè ara la sentència que surti es recorrerà. Un o altre la recorrerà, la noia o els autoanomenats advocats cristians. Això pot durar, no sé, ja saben vostès quins són els tempos de la justícia en el nostre país, i aquesta dona patint, i ahir es va reafirmar diverses vegades en el judici que volia accedir a l'eutanàsia. I en canvi la tindran entre tots plegats en aquests llims i mantenint el patiment d'una forma molt poc compassiva, que vol dir molt poc cristiana. I jo crec que els he dit tot i quedo ja a la seva disposició perquè em sembla que ja m'he passat de temps i tot. Bona tarda.
Doncs molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies perquè, en fi, realment la Comissió de Garantia i Avaluació és una talaia privilegiada, no?, en primera línia. Quan es crea un organisme d'aquests, a l'administració, les persones que s'hi posen en aquest òrgan col·legiat sovint han de suplir totes aquestes mancances de la llei, aquestes indeterminacions dels preceptes de la LORE, amb aquesta tasca enorme que heu fet de mirar de fer informes, establir criteris per poder anar, diguem, tenir unes pautes de tractar de forma igual tots els assumptes que us vagin plantejant, no anant fent, diguem, anant a banda i banda, no, sinó s'ha de mirar de donar seguretat jurídica en l'actuació i, per tant, tenir uns criteris, unes pautes. En fi, jo no sé si hi ha moltes de vosaltres que voleu formular preguntes, si no jo, en fi, començo amb alguna cosa, potser alguna de caràcter més general, que sortim, diguem, del procés aquest del jutjat 12, ens anem... A veure, en l'actualitat crec que les xifres de morts per eutanàsia a Espanya respecte al total de les morts de tot l'Estat estem, diguem, amb un percentatge molt baix, és un 0,06, tinc anotat aquí. Per tant, estem amb una gran distància encara del que són els percentatges que s'han assolit a Països Baixos, Bèlgica, Canadà, entre un 4,5 i un 5%, no? Però és cert que en aquests 3 anys d'aplicació de la LORE la tendència és el creixement, no? I, per tant, això podem preveure, potser a mig termini, que aquesta tendència ens portarà fins a uns escenaris comparables amb els de, per exemple, Països Baixos, Bèlgica, etc. I en relació amb això, la Comissió de Garantia i Avaluació està preparada, està dimensionada per assumir un creixement, diguem, i per tant poder gestionar un major nombre de sol·licituds. Bueno, la primera pregunta, jo crec que nosaltres ens hem de situar en el nostre marc cultural, que no té res a veure amb els dels Països Baixos i amb aquests altres països que has anomenat. Per tant, el meu pronòstic és que per arribar a assolir percentatges com els que tenen en aquests llocs, on ja fa, a més ja porten anys, perquè porten 20 anys o més amb la legislació sobre l'eutanàsia en vigor, trigarem perquè hi ha factors culturals, hi ha factors professionals. Clar, nosaltres tenim uns col·legis de metges, els de Catalunya no, però a nivell de l'Estat, el Codi Deontològic del Consell de Col·legis de Metges prohibeix als metges practicar l'eutanàsia. Diu que de cap de les maneres un metge se li ocorri ajudar a morir. Però després, amb un exercici d'hipocresia total, hi ha una disposició al final que diu però bueno, si vostè ho fa a l'empara d'una llei de l'Estat, no el sancionarem. Però el missatge principal que dona el Consell de Col·legis de Metges a nivell de tot l'Estat, que ja dic que el d'aquí és una honrosa excepció, és que vostè està faltant a la deontologia professional si participa en un procés d'eutanàsia i l'únic que té és una excusa absolutòria. No el sancionarem, no el farem fora de la professió perquè actua emparat per una llei de l'Estat. Con estos mimbres, que diuen en las Españas, veig difícil que hi hagi una progressió ràpida a curt termini per assolir aquests percentatges que deies. La comissió està prou dimensionada. L'any passat vam tenir que duplicar el nombre de juristes i el nombre de... Érem 3 juristes i 3 metges i ara en som 6 juristes i 6 metges, perquè jo cada mes informo 2 casos, com a mínim, cada mes. I si això va increixent, amb aquests números, i ens trobem, i clar, vostè sap, pensin que informar un d'aquests casos no és cojo aquí i tal, i tira, t'has d'estudiar els papers, has de mirar, has d'entrar, has de consultar si tens algun dubte, vull dir que té
un treball important i una dedicació important. Per tant, la segona pregunta és no. Ara ja no està prou dimensionada la comissió i si continuem amb aquest ritme ascendent necessitarem tornar-la a ampliar una altra vegada. Sí, de fet, una de les dades que ens has proporcionat, entorn d'un terç de les persones que sol·liciten la PRAM moren abans de rebre la prestació. Es triga una mica més d'un mes i mig a Catalunya des que comença fins la resolució de la Comissió de Garantia. Què proposaries perquè la PRAM pogués arribar a una major proporció de persones que la sol·liciten? Jo t'ofereixo... Modificació del procediment legal, canvis a la LORE, més mitjans personals a la comissió, millora en l'aplicació PRAM, em sembla que aquesta ja diràs que sí, perquè ja ho has dit abans, la millora de l'aplicació electrònica que permet tramitar la PRAM, millora de suport als professionals que intervenen a la PRAM, donar temps als professionals, alliberar agendes de visites, més contacte amb els referents territorials, etc. O, diguem, cinquena opció, totes les anteriors. Bueno, això sembla ja un examen MIR, quasi, que pots anar allà les creuetes i has de fer. Home, hi ha una qüestió base de formació dels professionals. No coneixen la llei, s'han fet esforços. Al començament, quan es va publicar la llei, es van fer moltes píndoles, es van fer moltes sessions. Els comitès d'ètica assistencials dels 64 hospitals van fer una tasca, jo crec, molt important per intentar donar això, però al final, com no et toca o no et tocarà, no hi ha un interès professional. I, per tant, hem de canviar la cultura professional des de les facultats. Aquesta concepció biologista que tenen els professionals sanitaris, tots quan surten. La nostra missió en la vida és curar. La seva missió és cuidar i si poden curin, però cuidar. I quan no poden cuidar i quan no poden curar, el que han és d'ajudar a morir. Això ho deia Santo Tomàs Moro. Jo utilitzo molt una cita de l'Utopia de Santo Tomàs Moro en les presentacions, sobretot quan sé que tindré gent no amiga, per dir-los, escolta'm, és que ja ho deia, que el millor que podien fer els sacerdots era aconsellar en aquells que eren una càrrega feixuga per a les famílies i que no se'n sortirien, que es llevessin la vida. I en tot cas, llevar-los la vida. I també deien al final, i si la persona no es vol llevar la vida, no se li negaran els tractaments. Per això ho deien, estem parlant de 1500, i després ho va repetir Hume. Per tant, tenim un problema de base, de formació de quina és la funció que han de tenir els professionals. I per tant, s'ho han de creure. Per tant, això d'esgotar fins al final totes les possibilitats. I quan un està allà terminal amb un càncer i vol vostè l'últim assaig clínic que ens ve de no sé on i tal, i al final preguntes, i què faràs? Potser li allargo 24 hores la vida i em gastaré un dineral amb l'assaig. No val la pena, hem de saber quan hi ha prou, i hem de saber dir prou, i aleshores aconsellar les persones, no per persuadir-les, perquè evidentment això ha de ser una decisió absolutament lliure i autònoma, però dir, escolti'm, i aquí pot tenir un paper molt important no tant el DVA com la planificació anticipada de decisions, sobretot amb aquelles malalties que ja se sap com acabaran, les de tipus neurològic, que ja saps que després d'un temps arribaràs a aquella situació on podràs necessitar accedir a aquesta prestació. Tot això ha d'ajudar, i també les famílies, la pèrdua que hi ha, la pèrdua d'un familiar, un pare, el marit, el fill, etc. Això porta un dol molt important i no sé si també el pes de la nostra cultura judeocristiana, etc., juga una mica en contra. Per tant, hi ha un tema cultural de base segur,
un tema de formació dels nostres professionals sanitaris segur i, evidentment, com tot, s'hi han d'abocar mitjans. I una de les coses que deia, nosaltres vam fer una carta als Reis al conseller Balcells dient que no pot ser que una persona que practica una pram pel dematí tingui que complir amb l'agenda de visites per la tarda. I li vam demanar que els lliberessin. I si era necessari, per l'impacte psicològic que això provocava en el professional, el dia següent també. Perquè et donen festa per anar-te'n a un congrés d'aquests que dirien de poca entitat, no? I per fer una cosa que té aquesta transcendència, que té aquest impacte en els propis professionals, no, a les 4 passar visita, això no pot ser. Per tant, és quasi la quinta, no? El resumen de totes. Molt bé. No sé, jo... Aquí hi havia una pregunta. Doncs endavant. No, és aquí dalt. És aquí dalt. Endavant. Jo tinc dues preguntes. La primera és si la sentència del Tribunal Constitucional, amb aquest concepte jurídic tan rocambolesc com els tercers legitimats, es pot recórrer a un Tribunal Superior Europeu dels Drets Humans, per exemple? Digue'm. I la segona pregunta tenia a veure amb la primera part de la presentació. No sé si t'he entès bé, però entenc que la llei té uns punts buits i vosaltres heu fet un esforç d'aclariment conceptual i de procediments. Que això és una interpretació de la llei, que no té validesa jurídica, entenc. No vincula ningú. Per tant, també és vulnerable diríem, a denúncies, diríem el mateix, aquests aclariments que s'executen per portar a terme són vulnerables a atacs, diríem, des del punt de vista d'advocats cristians. Clar. Sí, nosaltres hem fet unes interpretacions que jo diria que ni a nosaltres mateixos ens vinculen, que quan hi hagi una altra composició de la comissió amb uns altres membres poden tenir un criteri diferent o el criteri pot evolucionar en funció de la pràctica quotidiana que tenim i que tots anem aprenent. Vull dir, aquí quan ens en posem això érem tots uns neòfits, Glòria, no sabíem què teníem gairebé entre mans. Per tant, aquestes interpretacions són per ajudar i per, com deia ahir, entre nosaltres mateixos homogeneïtzar-nos una mica per tenir uns criteris més o menys semblants. Tots els membres, la comissió és independent i dintre de la comissió tots els membres són independents per manifestar la seva creença, la seva voluntat o el seu criteri, i moltes vegades hem tingut criteris dispars a l'hora de verificar o d'avaluar determinades circumstàncies i no passa res. I alguna vegada fins i tot hem votat i no passa res, perquè al final estem parlant de persones, estem parlant de circumstàncies personals, estem parlant de plantejaments de valors, de creences, etc. I això, evidentment, no hi ha un aparell que es fumi, i faig un checklist, vinga, pum, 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 i aquí ja estem. I la sentència del Tribunal Constitucional, nosaltres una de les coses que diem és que tot el que fa el Constitucional no ho posa en la decisió de la part. La sentència té unes parts de fonaments i després té el que en diuen el fallo, la decisió i tal. La decisió diu que és constitucional la llei i l'altre són argumentaris que utilitzen per contradir els arguments que en aquest cas va ser Vox i després va ser el PP amb els seus recursos van posar i el tribunal va raonant per què desmenteix o per què desestima aquells plantejaments que ha fet el recurrent. Per tant, inclús seria, des del meu punt de vista, i aquí jo no soc un constitucionalista i em llenço en una piscina que no sé si té aigua, no seria vinculant, perquè és una opinió manifestada, no és una decisió. La decisió és, això és constitucional, la llei. I ells, en un moment, amb aquelles 10 línies que els hi parlava de 186 pàgines, diuen que els hi sembla que els que tenen una malaltia psiquiàtrica no poden accedir i me quedo tan a gusto. Bueno, para gustos colores. No sé si t'he contestat. Sí? Si em permets afegir una cosa... Aquí hi havia aquella senyora que fa molt temps que està... Simplement per acabar el tema. A veure, tot
tota aplicació d'una norma comporta interpretar la norma, primera cosa. Per tant, és a dir, igual que una partitura, quan s'interpreta, s'interpreta. I el que l'està interpretant afegeix, diguem, la forma d'entendre-ho. La comissió necessàriament ha aplicat els seus criteris, ha interpretat d'una forma, però ha fet una cosa essencial per mi, que és que ha posat a llum pública els criteris que aplica. I ho ha fet a la seva pàgina web i són accessibles a tothom. I això és el que se'n diu seguretat, oferir seguretat jurídica. Predictibilitat. Tothom que llegeixi els informes que ha fet i té publicats a la seva web la comissió pot preveure quin serà el criteri de la comissió en aquestes qüestions. Això és seguretat jurídica modèlica. Si totes les autoritats públiques seguissin aquest criteri, el país funcionaria d'una altra manera i la justícia es podria efectivament escriure en majúscules. Estic totalment d'acord. La pregunta sortia d'una preocupació, perquè el Francesc ha comentat que aquests aclariments i procediments sortien perquè la llei tenia buits. Aquesta és la preocupació. És a dir, de quina manera aquests buits d'alguna manera s'estan omplint d'una manera que no té validesa legal i, per tant, la llei o els procediments poden ser vulnerables a atacs que puguin venir de gent que està en contra de la llei. Però és que fixa't... Vull dir que no és simplement això, no? Que la llei, quan els nostres pares de la pàtria legislen, no? El moment que es publica en el butlletí oficial ja s'independitza del que volien. Jo he parlat amb el Javier Sánchez Caro, reconegut bioeticista dels més prestigiosos d'Espanya, i va ser el que va redactar el preàmbul de la llei. I, està molt bé. Però després, en el text articulat de la llei, el va redactar un altre. I hi ha coses que del preàmbul al text articulat no casen. Per exemple, tenien clar alguns que la discapacitat no podia, la gent amb discapacitat intel·lectual accedir a l'eutanàsia. Però hi ha un paràgraf amb 2 línies que diu que es tindrà en compte la gent amb discapacitat, en què quedem? I a mi, el que pensés el legislador en el moment de votar en el Congrés, m'importa poc. Hi ha 2 línies o 3 que parlen que els discapacitats tenen dret intel·lectuals a accedir a l'eutanàsia. Per tant, el que han de posar són els mitjans de suport necessaris perquè aquells discapacitats puguin accedir. No es que en el diario de sesiones el diputado tal dijo, bueno, això ja és el passat. El que val és negre sobre blanc el que està publicat en el BOE. I com hi ha aquestes incoherències internes dintre de la pròpia llei i com hi ha llacunes, ens obliguen a fer aquest esforç interpretatiu. No és per caprici, és per intentar donar-li un sentit i una coherència amb allò que hem de fer, que és prou important, que no és qualsevol prestació, no ens estan traient un queixal. Molt bé, doncs, crec que... Aquí dalt. Hola, bona tarda, gràcies per la xerrada. Jo volia compartir una impressió, unes sensacions que tinc sobre l'eutanàsia en base a DBA, perquè si no recordo malament, l'any 2023, de la vostra informe de la comissió, s'havien demanat 8 eutanàsies per DBA i no se'n va fer cap, perquè, si no recordo malament, si no em corregeixes, crec que uns es van morir abans, crec que uns altres no especificaven bé la petició, la paraula eutanàsia, però hi havia, em sembla, un parell de casos en els quals el metge responsable dubtava molt de la validesa del document de voluntats anticipades. Llavors, clar, jo des de DMD, soc voluntària d'MD i m'ha passat ja un parell o 3 de vegades que ha vingut gent a comentar que el seu metge responsable no creu que aquell document s'hagués fet en un estat que el pacient estigués bé o suficientment capacitat per fer-los, com que s'hagués fet una mica
no sé, és com dir-ho entre cometes, trampa amb el DBA. No? Ho dic perquè a mi em preocupa una mica. Jo aquest any 24 sí que he vist que s'han fet eutanàsies per DBA, però eren persones que estaven amb unes demències molt avançades, amb uns GDS de 6 o 7. Llavors, clar, no sé quina impressió teniu, no sé, igual no teniu, perquè no us arriben, ja, si teniu alguna impressió de demències una mica menys avançades, si realment entren fàcilment a l'eutanàsia o realment es queden allà penjades amb un metge responsable que no les agafa. Si són demències poc avançades, el que s'ha de valorar és la competència, la capacitat de fet d'aquella persona, perquè en un estadi inicial d'una demència diagnosticada pot tenir, ja ho he dit abans, capacitat de fet suficient per poder saber què és el que està demanant, les conseqüències, etc. Tot el que es valora per determinar la competència. En els DVAs, nosaltres, la nostra opinió és que d'entrada no es poden posar en qüestió, perquè el document de voluntats anticipades, sobretot els que estan fets notarialment, que hi ha molts, per no dir una part important, quan el notari posa que la persona que està davant seu, el seu judici, té capacitat. Clar que no és una presumpció, allò que en diem els juristes iuris et de iure, és una presumpció iuris tantum, o sigui, admet prova en contrària, però molt qualificada, perquè una de les funcions del notari és determinar en un DVA, però en un testament, en una compravenda, en qualsevol acte de manifestacions, etc., la capacitat d'aquella persona per atorgar aquell document. Per tant, la nostra creença és que ens creiem els documents de voluntats anticipades, no qüestionem els 3 testimonis amb els que s'ha signat i no qüestionem d'entrada els documents notarials. I ara no qüestionarem que d'un any ençà, a proposta de DMD, també el personal sanitari pot ser el que otorgui això. Aquí ha sorprès molt una cosa, que els que es cobren, perquè l'informe, o sigui, el fer el document de voluntats anticipades no forma part de la cartera de serveis. L'eutanàsia forma part de la cartera de serveis i només són gratuïtes aquelles actuacions que fa el professional sanitari que està dintre de la cartera de serveis. Per tant, tenen deures, perquè si no, legítimament, amb un cap poden dir-li, mira, ha tingut una hora d'infermera aquí amb vostè, o de metge, o de tal, a tanto, según precio público, i vostè pagui, perquè això no està previst enlloc que formi part de la cartera. Per tant, ha vist una discordància entre l'èxit que va suposar incloure el professional sanitari com un dels personatges i tal, amb el fet de no preveure que aquesta funció formi part també de les seves obligacions professionals i de la cartera de serveis. I ara no sé per què els explicava això, perquè se m'ha anat alçant al cel i això, que els DVA d'entrada ens els creiem i hauria d'haver-hi una prova irrefutable, perquè inclús hi ha malalties que evolucionen molt ràpidament en el deteriorament cognitiu. I dius, ostres, aquesta persona, quan ara estem utilitzant el DVA, l'han posat en marxa el mes de juny i va atorgar el DVA el mes d'abril, no? Ostres, vols dir que estava? Nosaltres, com a criteri, no ho qüestionem d'entrada. I si algú vol qüestionar, com és el metge responsable, tindrà que argumentar per què qüestiona la legalitat o la legitimitat d'aquell DVA, negar-li per aquella qüestió i la persona podrà impugnar. En aquest cas sí que pot fer-ho el representant, perquè ja no pot fer-ho per si mateixa, i una de les funcions del representant pot ser la impugnació davant de la comissió i reavaluarem l'eficàcia d'aquell DVA. Els anteriors a la llei, tots nosaltres, amb els anteriors a la llei els he explicat, vam fer l'esforç
d'agafar el text que hi havia en aquell IDVA, les manifestacions que hi havia en aquell IDVA, per realment concloure si s'estava o no s'estava demanant l'eutanàsia, malgrat no sol·licitar-la explícitament. Per tant, ho fem amb tot, amb tot. Molt bé, endavant. Hi havia una altra. Bueno, vaig d'entrada el meu reconeixement a la feina de la comissió, tota, des del començament, des de l'època que era la Glòria fins ara, continuat, però teniu mala peça al teler. És a dir, l'estratègia dels sectors reaccionaris d'Espanya i de la judicatura, sobretot, és justament judicialitzar-ho tot. I això és el que estan fent amb el jutjat número 5, número 12 i número 26, és igual. Portar-ho aquí, per què? Perquè saben que allí tenen complicitats. I el que tu has interpretat, has explicat de la sentència del Constitucional, evidentment té trampa. I era una trampa coneguda, deixar una porta oberta perquè es pugui judicialitzar les decisions de la comissió. Una pregunta sobre això, després va una altra, diferent. És, la comissió té pensat o té previst pensar alguna manera de defensar-se, ni que sigui socialment, públicament, políticament, parlamentàriament, al part de la ciutadella, contra aquests atacs de la dreta conservadora en forma vestida de toga, si acaba, evidentment, passant el que tu preveus que segurament passarà, a banda dels recursos legals, o sigui, no? Bé, però l'altra pregunta o l'altra reflexió és, potser, en un cert sentit, més preocupant, però d'una altra manera. Quan la comissió denega la prestació de l'eutanàsia o el suïcidi assistit a alguna persona que l'ha sol·licitada, en quin estat d'abandó queda aquesta persona? És a dir, aquesta persona, què se li està dient? Miri, tiris al metro que acabarà abans i no ens maregi. Se li està dient aquest missatge? O se li està dient, en el cas de trastorn mental, accepti la proposta que li fa el seu psiquiatre de convertir-se en conillet d'Índies per assajar una nova molècula que arriba dels Estats Units i que potser li pot curar o aliviar una mica. Faci vostè això. Després ja en tornarem a parlar. A mi realment és preocupant, i més preocupant perquè des de DMD, almenys jo i alguns companys també, algun cas d'aquests hem conegut de prop, desgraciadament. I una última reflexió, ja callaré, és també ens preocupa molt, alguns, les objeccions de consciència a la carta que fan alguns professionals, alguns metges, vaja. I és, segons quina patologia faig objecció, segons quina no faig objecció. Si ho tinc molt clar, tal, no sóc objector. Si no ho tinc molt clar o no conec bé el malalt, faig objector. Però no hem quedat que l'objecció de consciència era una qüestió de principis i no la carta. No hi ha un registre on la persona que es declari objector immediatament s'ha de registrar, però no per a aquell malalt, sinó per a aquest i per a tots els que vinguin. O ho estic interpretant malament? M'ho pots aclarir, sisplau? Gràcies. Bueno, moltes coses. Què fem la comissió? Ja els he dit que ara publicarem un document amb el nostre parer respecte a això dels tercers legitimats. Què fem? Quan podem actuem als mitjans. A mi em van entrevistar ja a Onda Cero, per la nit va sortir la Núria Terribas a Telenotícies. Quan anem a actes d'aquesta mena i fem conferències, manifestem quin és el nostre plantejament i intentem fer la nostra feina. Nosaltres, i no hem de perdre de vista, som un òrgan de l'administració. Nosaltres no som part en aquest procediment, encara que la resolució és nostra, i qui defensa la bondat de la nostra resolució és el Gabinet Jurídic Central de la Generalitat, que és qui defensa les resolucions administratives, perquè al final, com els he dit, el que estem és dictant una resolució administrativa. Per tant, ja fem el que podem. La nostra funció no és anar davant del Parlament amb pancartes. Tenim
altres vies, actes com aquest, posicionaments públics que també penjarem en la nostra pàgina web, entrevistes, etc., per intentar anar conscienciant a la gent. El tema de l'objecció de consciència, sí que estem detectant molta pseudoobjecció, no? Estar inscrit en el registre d'objectors és declaratiu, no és constitutiu. Vull dir, el registre es crea per una necessitat de planificació de l'administració sanitària, precisament per garantir la prestació. Perquè, escolta'm, si resulta que en aquell centre tots els professionals del departament o del servei tal s'han declarat objectors, haurem de veure com movem els possibles pacients, els pacients possibles sol·licitants perquè no es quedin encallades les seves sol·licituds, etc. Per tant, el registre té una funció planificadora, no d'una funció, diguem-ne, constitutiva de l'objecció. Per tant, i a més es pot objectar, hi pot haver una objecció sobrevinguda real. No he pensat en l'objecció perquè possiblement he pensat que mai em tocaria i quan em toca, dius, ostres, això és molt gruixut. Però hi ha això que nosaltres hem anomenat com pseudoobjeccions. No em ve de gust perquè és molta feina, visc en un nucli molt petit i tothom sabrà que he sigut jo i els altres pacients ensenyalaran i això passa molt, més que aquí en altres comunitats. L'altre dia parlava amb una companya d'una comissió de Castilla-La Manxa i em deia que com ells tenen molts nuclis molt petits, els metges de poble no volen exercir perquè diuen, i a més la qüestió cultural, religiosa, etc., està molt més encara arrelada, i diuen, és que els altres pacients se'm poden crucificar si jo entro. Però també és allò que dèiem de la cultura, de la formació dels professionals. I la del mig, qui m'ha preguntat? Era la segona? Era sobre el trastorn mental, però en fi, no sé si... El trastorn mental ja l'hem tractat molt àmpliament, no? Potser endavant amb la pregunta que hi havia aquí. Hola. A veure, la meva pregunta és, quan has dit que a vegades hi ha moltes peticions d'eutanàsia que moren abans de poder ser executades, m'ha agradat molt quan has dit allò de la previsió. El que passa és que amb aquesta previsió, la malalta que vam tractar, es va trobar que ho volia demanar i a oncologia sempre ofereixen algun assaig nou, alguna cosa, i llavors es va trobar que la metgessa li deia que encara que no estava a la llei tenia un període, o sigui que en el moment que se li concedia l'eutanàsia, no sé, ara no recordo si eren 2 o 3 mesos per poder executar-la. I això, amb ella la va frenar. Després va tenir una bona mort, afortunadament, però la va frenar. Com és possible que no estigui a la llei i, pel contrari, els metges en la lletra petita la puguin aplicar o frenar? Aquesta metgessa o metge va donar un assessorament erroni. Vull dir, qui marca els tempos de la realització de l'eutanàsia un cop ha estat autoritzada és la pròpia persona. La pròpia persona pot dir, vull suspendre, i nosaltres admetem una suspensió de fins a 3 mesos. I potser, perquè, escolta'm, el mes de maig la meva neta farà la comunió i em faria molta il·lusió veure i ajornem, no? Per tant, el domini dels tempos, a part de les qüestions, si he decidit ser donant d'òrgans, etc., això ja requereix unes preparacions i anar a l'hospital, però en normal, quan s'ha donat l'eutanàsia, se t'ha autoritzat l'eutanàsia, tu decideixes la modalitat que vols, suïcidi assistit, eutanàsia. Decideixes on vols, a casa, a la residència, al sociosanitari, menys a sota un pont, on tu vols. Decideixes qui vols que estigui amb tu i decideixes el temps, quan, sempre que sigui raonable. I fins al dia
mateix que van a casa teva, si és que és el domicili, a realitzar, no ens agrada la paraula executar, que al final és sinònim de realitzar perquè sona una mica malament amb això de anem a executar. Però a la realització de la prestació, fins al moment últim, pots revocar la teva decisió. I m'ho he pensat aquesta nit, o m'ho he pensat perquè se m'ha aparegut no sé què i he dit no, doncs rectifico. Per tant, aquesta metgessa que li ha dit això, i una de les transparències que me l'he passada era precisament el dels temps. I nosaltres hem tret un posicionament dient quins són els tempos que poden ser des del punt de vista administratiu, perquè torno a insistir, és un procediment administratiu, a diferència de Holanda o Bèlgica, és una relació entre el metge i el pacient. I quan el metge i el pacient arriben a l'acord, perquè es compleixen els seus requisits legals, s'executa. I les comissions de vigilància d'allí són ex post. Nosaltres tenim una funció abans i una funció després. I en canvi allí s'avalua si aquell metge que ja ha obligatòriament declarar que ha practicat una eutanàsia si ha complert amb tots els deures que la llei li imposa, però un cop realitzada. I en canvi aquí anem, per no tenim prou feina, a fer una verificació abans i una verificació després. Molt bé, endavant. En primer lloc, celebro la Comissió d'Avaluació i Garanties que tenim a Catalunya i la feina que esteu fent. I la pregunta és si per evitar que els procediments arribin al jutjat es podria fer a través de la modificació de la llei i com s'hauria de modificar. Per exemple, hem dit que és un procediment administratiu. Podria no ser-ho? O, per exemple, només pugui anar al contenciós la persona que ha demanat la sol·licitud d'eutanàsia en el cas que se la denegui. Això és possible? La persona que ha demanat i se li denega, la via que té, i a més és per al procediment especial sumari de protecció de drets fonamentals, perquè se li està denegant un dret fonamental i pot anar en el contenciós administratiu i és l'única circumstància que la pròpia llei preveu. Què fa el Tribunal Constitucional? Diu no es pot soslaiar el control judicial de qualsevol tipus d'actuació administrativa i encara que la llei no prevegi que les favorables es puguin recórrer, perquè només preveu el recurs contenciós administratiu contra les resolucions desfavorables, diu les favorables també poden ser aplicant els criteris generals de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, aquí entraríem a fer tota una tesi doctoral sobre la matèria i no ens dona temps, també poden ser recorregudes. I aquesta és la porta oberta que va deixar en la seva sentència per on els advocats cristians han entrat. És difícil rebatre aquest argument des del punt de vista estrictament jurídic, perquè és cert, estem davant d'una resolució administrativa. Per tant, on hem de fer força és en limitar al màxim què es considera un tercer legitimat, que ja els he explicat ara, la mera relació amb el mer vincle familiar, ja estic legitimat. No, escolti'm, vostè ha de fer un plus d'acreditar aquesta legitimació, i per tant no només soc el pare, soc la mare, soc el gendre, i això és per on haurem d'atacar, perquè l'altre és molt difícil, hi ha tot una arquitectura jurídica entorn al tema dels recursos judicials que no... La pregunta era si es podria fer modificant la llei. Si féssim una llei a l'estil europeu, i per tant deixem de banda el procediment administratiu i convertim el que sempre hauria d'haver estat una eutanàsia, que és un acte clínic, seria la manera. Perquè en aquest cas els recursos podrien posar el metge a la presó per haver-ho fet malament, però la persona que ha sol·licitat l'eutanàsia ja se li hauria realitzat i no hi hauria ningú que ho hagués pogut parar. Gràcies. Sí, em sembla que de tota manera les lleis responen a les voluntats de les majories polítiques en aquests moments i les majories polítiques normalment tenen una relació amb la cultura del país. Això d'agafar la llei de Bèlgica i transcriure-la i fer-ne la llei espanyola em fa l'efecte
que tindria molts problemes culturals, de cultura jurídica. En aquest país estem molt entusiasmats fotent querelles a tort i a dret i demanant responsabilitats a tot professional sanitari si se li en va una mica així. Crec que en aquests moments aquesta llei està oferint garanties als professionals sanitaris. No necessitem herois, necessitem professionals sanitaris que apliquin la llei, de moment. Crec, és una opinió, que hem de celebrar que tenim aquesta llei, Si no la tinguéssim, ja ho he dit abans, estaríem en el muro de les lamentacions a Jerusalem i donant cops de cap a la paret. Vull dir que... Però, clar, les coses han d'avançar i s'han de millorar. Jo estic d'acord que avui no és transposable la realitat judicial i cultural dels Països Baixos o de Bèlgica o de Luxemburg a la nostra realitat. Tenim uns tribunals molt conservadors. Això que diuen que hi ha jueces progressistes i conservadores és mentira. Hi ha jutges conservadors i jutges més conservadors encara. I aleshores és la nostra realitat amb la que hem de lidiar, amb excepcions, amb excepcions molt lloables, però així parlant, generalitzant, estem així. Jo vull llançar un missatge d'optimisme aquí entre vostès. S'estan fent les coses bastant ben fetes. L'administració de la Generalitat des del primer moment va apostar, va posar mitjans i vam tenir-ho tot enllestit per quan entrés en vigor la llei. Estem encara en aquest procés d'aprenentatge tots plegats i les incògnites que van sortint i els inconvenients que van sortint ja els anirem resolent. Però de moment bé i tot en bona mesura gràcies a una associació com la de vostès que tant ha batallat per tenir aquesta llei. Em sembla que no sé si serà l'última pregunta. Molt bé, intentaré. Si poden ser breus. Intentaré ser breus, agraeixo molt aquesta xerrada. És un tema que caldrà molta discussió, molta reflexió, perquè hi ha molt patiment. Jo, com a expert en objecció de consciència, no em paro d'explicar que l'objecció de consciència és una postura ètica que fa servir contra una obligació, mai per limitar els drets d'altres persones. Tenim dret a una vida digna i tenim dret a una mort digna, que és una forma de la vida també. Per tant, jo penso que no podem permetre que un grup d'advocats fanàtics faci servir una postura de tant contingut ètic. Hi ha molta gent que ha mort per objecció de consciència, que ha anat a la presó, que ha patit molt. No podem permetre que utilitzin un element que té tant contingut ètic per limitar els drets d'altres persones i fer-les patir molt més del que estan patint. No utilitzen els advocats l'objecció de consciència com a argument, perquè aquí ningú ha objectat. El seu grupet. El que utilitzen és dir que aquesta persona no és capaç perquè té aquest trastorn de base i el pare està legitimat perquè és el pare. Simplifico. En aquest cas jo estic d'acord amb vostè que evidentment l'objecció de consciència, que no és un dret fonamental, deriva d'un dret fonamental que és el de la llibertat ideològica, però en si mateixa l'objecció de consciència requereix el que diem els juristes, la interpositio legislatori. Ha d'haver-hi una llei entremig que la reguli. L'han regulat amb l'eutanàsia, l'han regulat amb la interrupció voluntària de l'embaràs i la Constitució la va regular pel servei militar. Però si no hi ha una regulació legal, amb llei ordinària, no tinc un dret d'anar objectant. En el cas de l'eutanàsia sí, perquè està regulada aquesta objecció. I estic d'acord amb vostè. Això no pot ser obstatiu perquè una altra persona, en aquest cas el sol·licitant, exerceixi el seu dret fonamental. I l'objector, si objecta, el que no pot fer és obstaculitzar el tràmit. A mi em donen la sol·licitud i jo dic, no, jo soc objector, però immediatament he de cursar aquella sol·licitud, sigui a través del meu superior jeràrquic, sigui a través d'un altre company de l'equip, perquè no puc ser el que diu vostè, no? Utilitzar l'objecció de consciència, que és algo personal i íntim meu, per impedir que un altre exerceixi un dret fonamental. Fem l'última? Sí, intentaré. A veure, a mi m'ha sortit un interrogant molt gran i és
Els testimonis de Jehovà que no accepten, crec que són ells, no?, la transfusió de sang i a partir d'aquí un es pot morir, els metges això ho han acceptat. Llavors, què passa? Que és que s'ha legislat d'una altra manera? És que aquesta altra secta d'advocats amb això no poden argumentar, no poden criticar-ho o no poden... És que el dret al rebuig al tractament, que és el que està fent un testimoni de Jehovà quan no vol una transfusió de sang, està reconegut a la llei d'autonomia del pacient. Fixa't que tenen gairebé la mateixa fonamentació bàsica de principis i d'això, l'eutanàsia i el rebuig al tractament. I el rebuig al tractament, com els he dit, hi ha infinitat de sentències del Constitucional que l'han avalat i han dit, escolti, encara que sàpiga que això condueix a una mort més ràpida o provoca directament la mort a aquest rebuig, s'ha de respectar l'autonomia de la voluntat d'aquesta persona. Però en aquest cas és la persona la que es posa en risc a si mateix. En l'eutanàsia té unes característiques diferents, perquè és que el metge ha de matar, per entendre'ns. A no ser que tu facis tu mateix, per exemple. No sé, però li Si has ho de fessis tu facilitar. mateix, sí, la prescripció, és a dir, el tractament, la medicació, te l'han de posar o te l'han de donar. I si jo me la prengués, també tindríem... Està previst l'autoadministració, però com hi ha tot un procés que s'ha d'acompanyar en el moment, s'han de... Tal, això, a efectes d'objeccions i a efectes d'aquests que estem parlant, pot frenar una sèrie de professionals perquè tenen aquest sentit que els explicava abans. La meva funció a la vida és salvar vides, encara que aquestes vides no valguin res ja, però jo tinc que salvar-les per sobre de tot i encara que sigui contra la voluntat del propi pacient, no? Són situacions, són realitats diferents. Sí, un és deixar el tractament i l'altre és prendre-me'l. Sí, però inclús, ara entraríem en... Però inclús des del punt de vista de la bioètica els recomano un llibret que vam fer al Comitè de Bioètica de Catalunya, que jo en aquell moment encara era membre, el 2005, sobre l'eutanàsia i el suïcidi assistit. I temes com aquest que vostè ha plantejat, allà es tracten i es marquen molt bé les diferències que hi ha entre el que és un rebuig, el que és una sedació, el que és una eutanàsia, que eutanàsia només hi ha una, l'activa, allò d'eutanàsies passives, tots aquells adjectius ens han confós terriblement i l'única eutanàsia que hi ha és provocar directament la mort en el pacient a petició expressa, reiterada i per evitar un patiment, i punt. I no hi ha adjectius qualificatius. Bé, doncs, moltíssimes gràcies, Francesc José María, perquè realment ens ha fet una exposició brillant, completa i suggerent, i la prova ha estat les vostres intervencions, que també han enriquit el debat, el coneixement. Per tant, moltíssimes gràcies. I hem de deixar pas